En aquest moment tindrà la paraula perquè faci la seva primera intervenció com a portaveu nacional de la Valot. Xavier, sisplau. Hi ha una cosa que ha sortit al vídeo, que és la manera que tenen els mitjans de comunicació, o alguns mitjans de comunicació, de parlar de la Valot, que a mi no m'agrada. I us l'he de dir. I amb això m'agradaria, sobretot demanar-vos, que mantingueu el principi fundacional de la Valot. La Valot no és l'associació de joves de la UGT. La Valot no és l'associació de joves de ningú. La Valot és la Valot. És una organització sindical de joves sobirana, una organització sindical de joves que pren les seves decisions a la seva Assemblea Nacional, una organització de joves que està confederada a la UGT perquè vol i perquè el sud de Gràcia està confederada a la UGT. Aquest no és un detall de l'organització, és un detall de tots els amics i amigues que deixes a l'organització. Com hem dit clarament, som joves i sindicalistes. I com a joves i sindicalistes seguirem denunciant totes les problemàtiques i proposant. Perquè si algú ha caracteritzat la Valot és que no únicament hem denunciat, hem tingut capacitat de proposar solucions. I en aquests termes continuarem treballant. I els dos aspectes en els quals seguirà sent clau la feina que realitzem són l'habitatge i la